Bones, vinga, que ja acabem. És l'últim apartat d'aquest tema de la inflació i agafarem el tema anterior, la desocupació. Aquelles persones que no troben treball i la inflació, totes dues juntes. Què passarà? Pot ser una bomba, no? Anem a veure. Què passa? Si l'economia va bé, un país que en l'economia va bé, què fa? Es creen empreses, les empreses contracten a les persones, és a dir, a més treballadors. Per tant, si les empreses contracten a més treballadors, què farà? La desocupació baixarà, hi haurà més persones treballant, val? I com més treball hi ha, la gent que té? Doncs té més diners. I si té més diners, què passa? Doncs augmenta el consum perquè pots comprar més. Però si arriba al punt que augmenta molt la demanda, que la gent vol comprar molt perquè té molts diners, les empreses poden pujar els preus perquè diuen, us en recordeu, no? La inflació de la demanda. Hi ha molta gent que l'està demanant, anem a pujar els preus. Per tant, puja la inflació. És a dir, quan baixa la desocupació, puja la inflació. I aquest nen plora, pobret. I el cas contrari, com seria? Si l'economia va malament, què passa? Les empreses tanquen, acomiaden a treballadors, per tant la desocupació puja, hi ha més gent que no té treball. Com hi ha menys treball, la gent té més diners? No, té menys, per tant no comprarà tant perquè no té per gastar. Llavors baixa molt la demanda i les empreses, per intentar vendre, perquè si no, no vendran res, què fan? Doncs anem a baixar una mica el preu, perquè si no aquí no vindrà ningú a comprar. Si baixen els preus, baixa la inflació. Per tant, si puja la desocupació, baixa la inflació. I bueno, tornem a plorar. Val? Això seria el que és la desocupació i la inflació juntes. Ja veieu que són conceptes molt senzills i que serien les petites conseqüències que hi ha d'una cosa a l'altra si tot anés en aquestes passes que hem comentat. Qualsevol dubte m'ho dieu. Adeu!